I aquí tenim Flockers. Bueno, Flockers és un joc molt divertit. És molt divertit aquest joc. Perquè bàsicament són pantalles. És molt a l'estil... És el típic joc de mòbil, realment. Jo crec que és el típic joc que podríem jugar a mòbil. Ah, sí, a més. Representa que puc jugar totes aquestes pantalles que estan desbloquejades, diria. I he d'aconseguir estrelles. I a mesura que vas aconseguint més estrelles, vas obrint noves pantalles. I cada cop són més xungues. Representa que veus, aquí surten aquests. I, bueno... Merda, no! Ja, bueno... Tornem a començar la pantalla. RIP totes les ovelles. Sembla que no estava preparat jo per... No estava preparat jo per això. És que no me'n recordo dels botons. Així és com es moren les ovelles. Com... Hòstia, és que no me'n recordo, com eren els botons. Vaya cagada, tio. A veure, un moment. O sigui, amb així... Vale, apropo. Llavors... No, és que van molt ràpid les ovelles. Espereu un moment. Què he de fer? Què he de fer? No. Vale, espera, pausa, sisplau. Vale, puc parar-ho? Puc allunyar-me? Puc apropar-me? Vale. A veure... Ah, vale, era mal... Vale, L-U-R-U. Ara. No puc posar-ho? Ha mort una, només. No. Bueno. No està malament. Vull dir, no està malament. O sigui, no sé per què això ha quedat així i ara ha quedat com massa barrera, no? Sembla. Ara, esperem que tornin a donar la volta, que no vull que morin totes una altra vegada, sisplau. Pobretes ovelles, tio. Vale, traiem aquesta. Ups. Hòstia, que malament, Com era? No. No, estan morint totes. No, l'he cagat. Obeïcidi total, sí. Joder, que malament. M'he de fer amb els controls. Una altra vegada fa molt que no jugo el joc. Es nota que se't dona millor que el Final Fantasy. Bueno, mira, ja d'entrada he parat el joc, vale? Jo crec que la idea aquí és que es col·loquin 3 i 3, crec. Tipus així, veus? Crec. El que no sé és si això... es pot posar així. Oh, s'han salvat. Pels pèls, Pels pèls, però s'han salvat. I ara què?
Ah, vale, els he de fer pujar. Espera, espera. Ui, no sé si podran pujar, eh? Oh, sí, sí, que poden pujar, que poden pujar. Això què? És una explosió? What the fuck? No, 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 que moriran. No, que moren, que moren. No, no, que moren. Vale, no han mort, no han mort. No han mort. Bé, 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 bé. No, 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 pobretes, no. No, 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 això és muerte segura. Què passa? Hi ha algunes que estan morint, eh? No sé per què. Per què moren algunes al caure? No ho entenc. A veure. Aquí quietes, que no vull que moriu. F. Posa pausa i muntar les coses. Sí, sí, sí. Vinga, passeu, petites. Però aquestes moriran, jo crec que ja només me queden aquestes, eh? I hem de venir aquí. Oh, això són punxes, eh? No, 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 no. Aquí no, eh? No, què passa? Vale, vale, vale. Ah, ha caigut una altra. No sé cap on van aquestes, eh? Aquí és on havíem d'anar. Bueno, ara van bé, a veure. Aquí no moriran, no? Suposo que... Bueno, només em queden aquestes ja, eh? Em queden 25 vives? No pot ser. I això per què serveix? Ah, per saltar. Què han activat ara? Què han activat? Ja està, no? Aquestes les salvo, crec. Bé, ja està, ho he aconseguit. Bé, continuar. Sí. Oh, una estrella, una estrella. Jo les faria girar. A veure, salir. Un moment. No ho he fet malament, eh? 2 estrelles, eh? 2. Era al final. Mira. He activat aquesta nova pantalla, eh? El que passa és que no he fet aquestes d'aquí encara. I aquesta no sé si l'he fet. No l'he fet, aquesta encara. És que he de fer aquesta. Que és el tractor. Que me la vaig deixar de l'últim dia. Mira, ara ja només hi ha 2 espectadors en el chat, o sigui... Tant el Hirokus com el Xus han marxat, eh? Després de veure que ja no jugava als Finals. Ja me'n recordo d'això, Per això ho vaig deixar... Perquè... Ja me'n recordo. Perquè era super xungo, això. Un segon. Anem a parar un moment. Això, perquè... Té pinta a cosa xunga, eh? No, espera. Voleu, velletes. A veure, tornem a parar-ho. Vale. Si no els hagués posat això, haguessin mort. Però ja estan aquí, ja no moren. Ara he de posar-los això, que és per saltar. A veure, què han agafat aquí? No sé què han agafat, eh? Crec que una explosió ara, no? Potser? He de petar això. I crec que més o menys per aquí, no? Oh, ho he clavat, eh? Això. Uf, que m'atrapa.
Bueno, m'han atrapat uns quants, però no tots, eh? Ara aquí rescato unes quantes ovelles. Vale, tots aquests van cap aquí baix, bé. I venen cap aquí, no? Oh, espera, espera! Merda. Cap aquí, vale. Oh, que no sabia que es podia fer això. Bueno, n'he rescatat unes quantes, no? Vale, vale, això és important. Això és important. Per què? Per què? Per què? Com ho he fet, això? Ah, vale, canviant així. Això és important, perquè me'n recordo que aquí el que he de fer... O sigui, ara ja només m'han quedat aquestes, evidentment, són les úniques que queden. I això representa que arribarà aquí i això anirà cap a baix. I això ens intentarà matar, crec. I jo he d'arribar aquí. Llavors, teòricament el que he de fer és rebentar, crec, que he de rebentar això. En el moment adequat, diria. Que he de rebentar això d'aquí. Dic en el moment adequat perquè si no, fixeu-vos que si no salten, volen i fan de tot. O sigui que he d'anar amb compte. Ara això activarà això, no? Crec. I això ara baixarà. Sí, me'n recordo, que no me'n recordo, Potser no. Què ha passat aquí? Ara s'han quedat aquí, no? Una mica. He de fer alguna més o què? Que necessitava algú altre per activar això, potser? No ho entenc. Què m'he deixat? Això no baixa, Ah, espera, espera, espera. Podria ser... Vale, vale. Podria ser que necessiti patar això perquè un pugi a activar això d'aquí dalt? Podria ser? Vaig a provar-ho, vale? Cosa que no mola perquè pataré coses, està claríssim. Quin podria fer? El primer aquest, no? Oh, què passa? No, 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 per què? Per què? No, no, què? Per què? Per què? Per què? Per què? No, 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 per què ha baixat això aquí? Per què? No. No ho entenc, per què ha baixat això? Tornem a jugar, tornem a jugar. Ah, ha baixat la roda pel temps, tu creus? Perquè m'estava allargant, potser, sense fer res. Hòstia. A veure. És molt raro, Lo primer és patar. Patar això perquè baixin. Però em sembla que potser no els he de patar tots, no? O què? Potser he de patar uns quants, només, i algun ha d'anar cap aquí, o... No ho sé, Ja l'he cagat, ja l'he cagat. Ja l'he cagat. Crec que l'he cagat, ja. Perquè aquests que van per aquí no haurien d'anar per aquí.
I moriran tots. Soc molt llest. Bueno, ja t'ho espera't, que ara... T'ho espera't perquè ara morirà un d'aquests també. O sigui, ara acaben de morir tots. Me'n queden 6 només. Pum. En tinc un. M'ha quedat un. A veure si ho aconsegueix és teu, aquest. És teu. No, no ho aconsegueix. No ho aconsegueix. No, no ho aconsegueix. A veure, si no, no m'ho explico, jo tampoc m'ho explico, no? Està solo ante el peligro. Bueno, és igual. Reiniciar, no? Reiniciar perquè no es pot fer res amunt. A veure, abans que res, tota aquesta penya l'he de fer... Bueno, primer he de fer explotar, no? El primer. I ho he de fer... No. Ara. 2, 3 i punt. Vale, guai. Ok, ara ho paro. Vinc aquí. I faig això així. Oh, mama. Vale. Paro. No! Soc gilipolles. Ho he posat massa aviat. Bueno. No passa res. Encara és salvable. Encara tinc uns quants, crec. Vale. Vale, com a mínim això ho he aconseguit, Aquests ara venen per aquí. Fan pum, pum. Vale, activen això. Activen aquests. Vale, activem això. No, espera un moment, parem. Parem i equipem aquesta gent, no? Vale, bé. Entreu, entreu. Entreu, petits. Oh, han entrat tots ara, Els que tenia aquí. Vale, jo entenc que he de petar això d'aquí. Entenc que he de petar això. Però ho he de fer quan estiguin ja aquí, suposo. Quan es tanqui això. No. Veus? I ara pugen cap aquí dalt. La putada és que aquests no em foten cas. Saps? O sigui, aquest... Aquest, per què? On te vas? On te vas, xato? O sigui, on te vas? M'han quedat 6? Ah, mira, estan aquí aquests. Hi ha uns quants que s'han salvat. Espera, que encara es pot salvar això, Un moment, que encara es pot salvar. Mama. Jo crec que ho puc salvar, això, encara. A veure... Només que en quedi un ja està bé, Vale, en queden 2. Bueno, aquest s'ha anat cap aquí, no sé per què. Adeu! Que n'arriben 3, tio. N'arriben 3. Ja està, tio. Ja està. Hola, que xungo, tio. Mira, he fet una estrella. Que xungo, tio. Que xungo que és aquesta pantalla. Que xungo. Vinga, va. A veure.
Sangre rosa, no sé què és això, Aplaniments, sí. A veure. Ja veig el que passarà aquí, Ja veig el que passarà aquí. Farem una barrera, el primer de tot. Vull fer una barrera. Vale, l'important serà... Bueno. Els anem acumulant aquí. Mira, ara podem deixar passar ja. Tots aquests. Que hi haurà una escabatxina, això ho sabem tots. Però bueno, no crec que morin gaires, Bueno, mort un només. Merda, m'he equivocat. No, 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 soc gilipolles, tio. Soc gilipolles. Què he fet? Què he fet? Què he fet? Crec que m'he equivocat. On ha anat aquest? Ha anat aquí. I què? I què? Què hi ve a fer aquí aquest? Què farà? Què farà? Què farà? Què faràs? Què faràs? Què faràs? No, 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 ovella, no, sisplau. No, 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 no. No, no, què fas? Què fas? No, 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 no. No, ha matado Paco. Oh, espera, espera, que ara se'n van cap aquí, no, sisplau. Cap on van aquestes, no, sisplau. Què? Què és això? Se'n van cap aquí dalt? Ah! Que canvien de gravetat, tio. Què dius? No, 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 no. No, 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 que moren. What? Això fa que canvi la gravetat o alguna cosa, no? No ho he entès molt bé, però bueno. No, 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 no volia fer això, no volia fer això. No ho entenc, això. Per què? Per què moren? Quina em queda? Em queda una viva. Mira, em queda aquesta viva. Preciosa matança. Anem a reiniciar. No ho he entès molt bé, això de la gravetat, Crec que al principi ho he fet bé. O sigui, el primer de posar aquí això està guai. Saps? Perquè ho poses aquí i acumules. Llavors, despertes aquests. Els fas venir tots cap aquí, no? És que només tens un volador. O sigui, només n'hi ha un de volador. Jo crec que igualment hauria de posar una barrera aquí perquè tots es quedessin aquí, perquè és evident que hem d'anar cap amunt, cap a baix no hi ha res. Llavors, hem de col·locar dos barreres, una a cada costat, perquè un que salta vagi per aquí, activar això, que farà pujar la rampa aquesta. Després aquests, en teoria,
Aquí ben bé no sé què s'ha de fer, però entenc que es posen... Jo entenc que aquí es posen com al revés, amb la gravetat, per activar aquesta palanca d'aquí i que això continuï pujant, suposo. Però que llavors aquí necessito el volador, sí o sí, pels que cauen aquí. O sigui, necessito un volador. Jo crec que sí, que s'ha de fer això. Ja veuràs. Vale. Ara tots passen, ok? Llavors, aquí hem de posar una barrera i aquí també una altra, crec. Perquè no continuïn cap allà. Si no, moririen tots. Llavors ara es desperten aquí. No! Vale. Ara els tinc tots aquí. Vale. Vale, aquest no... Llavors aquí he d'utilitzar el volador, no? Sembla. El intrépido volador l'he d'utilitzar aquí. Aquest. Aquest pujarà aquí. Vindrà aquí, d'aquí. Pujarà cap aquí i farà això. I tornarà aquí. Aquí he de posar una barrera sí o sí. I aquest pobret morirà. Confio en un, ara, que és el volador aquest. Ara aquest en teoria activarà això. Tots aquests pujaran, aquest morirà. Bueno, morirà o jo què sé, es queda aquí. Vale? Vale, ara aquest desperta aquests. Benvinguts, benvingut, benvingut i benvingut. Vale? Ara aquest ve aquí, cau, però com que vola no s'hauria de morir, vale? No mor, torna cap aquí, ara activarà això i tots aquests pujarem una altra vegada. El que passa és que no sé on anirà per aquest tio, que és el que activa això. Potser passarà aquí? No ho sé. En teoria salta, no? Salta bé cap aquí. Ho estic fent bastant bé ara, Ara ve cap aquí. Ara en teoria farà això un altre cop i suposo que baixarà aquí baix. Entenc. Sí. Ara activa això, que no sé què és. Què és això? No sé què és, no sé què ha activat aquí, però bueno. Representa que farà clec-clec, tornarà cap aquí, agafarà això d'aquí i això el teletransportarà. On te'l portarà això? Aquí, suposo, aquest d'aquí dalt. No sé què és, aquesta... Suposo que deu ser alguna d'això. Suposo que ara això anirà aquí. Aquest anirà aquí. I continuarà cap aquí. Activarà això. Sí. Activarà això i farà que això pugi. Vale. Ara ve cap aquí, puja, agafa això, vale? O sigui que aquí necessitarem petar. Petarem el tio aquest, haurem de petar aquest tio sí o sí. Està claríssim, aquesta ovella petarà. Hem de ser ràpids aquí, crec, 2, 3, peta. Vale. Vera. Vale. Tots aquests cap a dins el serró. I en teoria aquí activen alguna cosa, no sé què, però activen alguna cosa. Ah, sí, mira, activen això, Vale, crec que bé, no? O què? Ara l'única falta és treure aquests d'aquí i que tots se'n vagin cap a la sortida, no? Que ho he fet... Això és perfecte, Això és perfecte. Aquest es queda aquí, pobret. Oh, ha caigut una. Però... Aquesta m'ha sortit molt bé, aquesta partida,
Pobreta, aquesta m'ha mort. Queda una. Ho he fet molt bé. Em mereixo 3 estrelles. Em mereixo 3 estrelles, No! Bueno. No han sigut 3 estrelles, però quasi, 2, mira, teníem aquí. Ha sigut un 2, quasi 3. Bueno, però ha estat bastant bé. Era xungo, això de la gravetat. A veure, un moment. Següent pantalla. Cada cop són més xungues, les pantalles aquestes. O sigui... Va, fem una i a dormir. A veure, tenim... Que sortirem d'aquí, no? O què? D'on sortir? Sí, sortim d'aquí. I tenim tot això, per poder fer... Que no sé què passarà quan toquem això, si saltarà. A veure, anem a veure què passa. Què és això? Una bomba? Sí. Bueno. Un segon, vale. Uns estan anant cap aquí i els altres estan anant cap allà. Vale, en principi aquests, la caiguda aquesta no és tan alta. Haurien de poder caure normal, sense fer-se res. No sé si això es quedarà parat o què. I que els pugui xafar i matar-los, no ho sé. I aquests viran cap aquí, aquests sí que necessitaran poder saltar, Però bueno, anem a veure què passa. De moment això cau aquí, tomba això, vale. I això farà de barrera, no? Va, després tenim... Aquests sí que els hem de posar... Que saltin, Vale, un moment, Aquests ja tiren cap aquí. A saltar. Vale, necessitem... Aquí, algú... Que vingui cap amunt, Vale. Per activar això, que no sé per què serveix, però s'ha d'activar, segur que s'ha d'activar. Vale, i aquests estan baixant cap aquí... I no sé, jo crec que em pujaran, segur que em pujaran això. Si em pugen faran que caigui això i haurien de poder saltar segurament. Així que crec que els hi posarem això, també, de saltar. Vale, tots estan venint cap aquí. Merda, escabatxina. Espera un moment. Que aquests d'aquí no han fet prou força. Potser hem de petar-ho, o què? Potser ho hem de petar, no? Ui, espera, sort que tenia aquests dos aquí, Si no... Els d'aquí dalt s'anaven a morir. Els d'aquí dalt. Vale, a veure... He de pillar un que vagi cap a la dreta per petar això. Vale, perfecte. Ok. Vale, ara aquests salten. Bé. No sé per què serveix això, però bueno, ho hem pillat igual. Ui, no, que moren! Soc polles, tio. Són tontos. Aquesta gent, aquests són tontos. I aquest està mort, també. Bueno, aquests no, aquests van bé. Vale. Vindran a pillar això d'aquí, que és per volar. Que ben bé, no sé, si vull que volin. O sigui, que realment aquí que... Espera un moment, què ha de passar aquí realment? O sigui... Això d'aquí els matarà. Això és muerte total. I això també és muerte total. A no ser que em diguis que han de petar això d'aquí baix. No sé.
Potser s'ha de petar això. Sí. Vale, i un cop petat això, què? I ara què? Bueno, aquí han mort dos, crec. Aquests no poden canviar, aquests s'han suïcidat. Aquests tiren cap aquí. No moren perquè tenen tots lo de volar. Aquí haurien de saltar bé. Merda, no, no salten bé. Per què no salten bé, tio? Ah, mira, mira, ara sí. Necessitaven dos aquí per... No! Que cabrons. Bueno, ho he completat, Ho he completat. Mira, mira, aquests dos també entren. I tots aquests què, tio? Tots aquests s'han quedat aquí, tio. Així per fer-los volar, saps? També, a veure què passa. Ara què passa si faig això? Jo crec que se'n van a tomar panteres, directament. Sí, sí, jo crec que... Oh, no, mira! Xoquen contra això i tornen. Espera, espera, que encara haurà funcionat això. Espera, a veure, a veure... Espera, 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 que venen, No sé si hi ha un límit de temps. Hi ha 5 minuts de temps, vale, vale. 4, 50... espera, espera, que funciona, Que funciona, que funciona. 4 minuts i mig. Sí, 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 sí. Puta mare. Mira, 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 tots a dins, tio. Puta mare. He tardat més, però tots aquells els he pogut rescatar, Bé, bé, tio, a veure... Quasi, mira, mira, 2 estrelles... Ih, quasi 2 estrelles. No he arribat a les 2 estrelles, però quasi, quasi. Bona tàctica, bona tàctica. Doncs em sembla que ho deixarem per aquí, ja. 3 quarts, quasi la 1.